Deu-vos morte aos assistentes, amigos, veïns i parents i tothom que us fa costat. No hi ha amor sense petons, ni festa sense pregons, que és cosa que ve de grat. Tot just sembla que era ahir i ja sóc de nou aquí per llegir-vos la proclama. És un discurs literari que fa glosa i comentari de tot el que diu la brama. Jo procuro fer-lo amb traça, no pecar per poc ni massa de broma i xafarderia. Però si algun cop m'he passat i algú potser m'ho ha estat, com perdoneu us diria. Amb clarí, gorra i serró, tots els detalls del pregó us duc sempre en aquest dia. Fa 30 anys que ho faig de cor, perquè per mi és un tresor vostra estima i companyia. Per molts anys ho puguem seguir fent, que serà prova evident que per tothom la Vall d'Ora és festa, joia i esclat d'un sentiment d'amistat entre els d'aquí i els de fora. Per fer el meu itinerari, sempre duia un secretari que contractava l'INEM. Jove, guapo i amb afany. Però amb el saldo d'aquest any, mireu la fila que fem. Perquè només he pogut tenir aquest vell penxut que ve per la setmanada. La feina no la té molt clara, degut al nou mapa financer d'una caixa fusionada. La crisi està fent estralls, costa penes i treballs arribar a final de mes. Tot va enrere com els crancs, només els cabrons dels bancs, enganyant-nos, fan diners. No vull parlar de calés, ni de tipus d'interès, ni de préstecs o hipoteques. El que sí us puc oferir és un bon traguet de vi que aclareix les goles seques. M'està bé el suggeriment. Que és millor vi o l'aiguardent que l'embolic financer. Salut. Ei, prou, que el veure tot drap fa que us pugi el mam al cap més ràpid que l'IPC. L'any passat ja us advertia que la crisi que venia ens daria algun ensurt, però reconec més per on que veient com està el món amb avís vaig quedar curt. Són els amos i capdills, lladres, meuques i els seus fills que trobem a tort i a dret. Amb actes escandalosos es fan rics i poderosos. Us sona el nom d'en Millet? Ell, tot fent-se l'important, al palau va anar estafant per tots els procediments. I el paio té tanta jeta que roba i fa la punyeta fins als sogres i parents. Si voleu més referències de maldats i truculències, fora llarg el repertori. Tota Rússia està que crema. I el Pakistan, per sistema, els aiguats són un desori. Amèrica, un monopoli, el mar tot ple de petroli ha deixat que fa patir. Temps enrere tremolava la terra que provocava també desastres a Haití. El govern, com un vampiro, diu que ens vol xuclar el retiro, segons resen els diaris. Mentrestant, toca't el sou. Ja ens han retallat el sou a aquells que som funcionaris. Com que els disbarats van junts, fa poc un parell de punts de l'IVA ens van apujar. Per fer créixer els pressupostos, jo augmentaria els impostos que els rics hagin de pagar. De Madrid ens han fotut la meitat de l'Estatut i ens han dat per l'engonal. Se'ns van enfotre la cara aquells fills de mala mare que formen el tribunal. Per tocar més la moral, la Roja va al Mundial i guanya el campionat. I les teles de Madrid ens embafen dia i nit d'espanyolisme barat. Tot quisqui allà a les Espanyes ens roba o ens fot les banyes, només saben fer el gandul. Reis, Rajois i Zapateros, bisbes, putes i toreros, facin aprendre pel cul. Si el juliol hi haguem renou és per això i per dir prou els abusos que patim. Vàrem ser més d'un milió perquè som una nació i nosaltres decidim. Sí, senyor! Bravo! Després de tant d'improperi, canviem potser de criteri i parlem ja del programa, que segur que ens alegrarà saber el que avui i demà a la festa dona fam.
ha estat molt participada la cinquena caminada en trams de corda a Vilella i al final de tanta canya, vinga pèsols de muntanya i rostes a la paella. Poc després d'haver dinat, a ping-pong molts han jugat en un torneig prou renyit. L'ambient ha estat amistós, hi ha hagut premis pels millors i tothom s'ha divertit. I aquesta nit, a les 10, arribats de tot arreu, tindrem acordionistes que per segona vegada al Pujol fan la trobada d'autèntics especialistes. Diumenge, el dia, ens anirà convocant el Solegre de la Campana i a l'església de seguida hi acudirà decidida de gent una caravana. A la missa, en el sermó, mossèn Ramon, el rector del patró, farà lluança. El pa serà beneït i cantarem en Dalí tots els goits sense recança. I després el bon dinar. Tampoc no es pot fer esperar per festejar la diada. Ja se sap que res millor d'una celebració és la taula ben parada. No pararem de ballar quan comencin a tocar els amics Germán Rovira, en repertori de traca, dels valsos al guaca-guaca. És el conjunt que més tira. Ja de vespre serà el torn de la coca feta al forn que en barreja ens donaran, de nis sec i moscatell, per a caure de clatell aquells que molt en veuran. Seguirà un xic més de ball i farem un altre tall pel sorteig tan esperat. Pernil, llonganissa i cava i un cistell que no s'acaba pel quin sigui afortunat. I quan el ball se'ns acabi, tots tindrem a flor de llavi un desig que ens equipara. Ens direm adéu-siau, que l'any que ve, si Déu plau, estiguem tan bons com ara. Com que veig que ja és molt tard, ens convé fer un punt i a part per deixar en el comentari de rumors de natalicis, xafardets i altres indicis i més rumrums que un diari. Una abundosa nevada deixà la vall col·lapsada al mig de l'hivern passat. Després va venir el merder, de molt de glaç i fanguer, i patirem pel toldat. Per Pasqua, les camilleres van ressonar amb les maneres com es feia abans aquí. I és que entre cançó i cançó tocava l'acordió un músic que va venir. Engony l'aigua és abundosa per la pluja generosa que constantment ha caigut. Boscos i camps del Baral són d'un verd fenomenal, tampoc el riu està eixut. Fa pocs dies he sabut que la mare ha perdut en Xavier d'Oriol. Per això, en aquests moments, siguin nostres pensaments per expressar-li els condols. Pledejant dia i nit, l'alcalde ho ha aconseguit. Tothom pot telefonar. Ja era una lluita crònica, però al final de telefònica han hagut de claudicar. Ja mai més, per anar a Busa, el camí no serà excusa. Doncs sé que molt aviat, com a signe de progrés, farà més fàcil l'accés perquè l'hauran asfaltat. En el cimal de la Mora, nova casa s'enarbora, ample i ben fonamentada. No tot ha de ser enderroc, dona més vida a aquell lloc i domina el contrari. Tothom ho va celebrar que amb grava es va arreglar algun camí de la vall. Ara es pot anar al riuet, és pla, eixut i molt net, no s'hi troba cap xargany. Des d'uns quants mesos enrere que hi ha una nova barrera en el camí del Solà. És ferma, va amb contrapès, puja i baixa com si res i cal la clau per passar. Però sempre n'hi ha de molt viu. I amb quats, dos desaprensius, pel marge varen saltar. Van anar cap a la frau i es van carregar el candau per poder-se escapar. En Martí, de Sant Lleí, cap patata va collir de les terres de Montclar. Però amb les d'aquí al Rodal, el magatzem de l'hostal, per poc se li va ensorrar. De Cal Ambròs, poca cosa. S'ha rebanyat la resclosa. La Raquel torna a ser a Irlanda. I el germà fent el badoc, cau i es fa mal amb un roc a la cama d'una banda. Fa pocs mesos, per ser exactes, van treure les cataractes dels dos ulls de la Maria. Ara ho veu tot net i clar, no para de treballar i va a passeig cada dia. La font de Cal Teixidor torna a regembre abundor sense el pollancre tan gros. Ara amb aigua per regar ja s'hi pot tornar a berenar i ha quedat més net el tros. Han muntat una caseta lluminosa i molt coqueta al primer pis del Pujol. Allà en Ramon, en Joan i la Núria s'hi estan amb confort i molt de sol.
Vam aixar-los a xorrai la gossa que es deia Fai, que era negra i gens bonica. I vet aquí que al seu lloc van tenir-hi al cap de poc la boira, que és blanca i xica. En Caldi, que és molt ferreny, s'ha comprat un tot terreny en el mercat d'ocasió. El motor és bo i funciona, i el té per anar a Solsona o la Mora d'excursió. Home tan original no té carnet, ni li cal. Se les sap de tots colors. Així doncs, l'assegurança que demana l'ordenança no té nom de venedor. Va a Berga posant primera i allà compra una nevera per als tres vells del Pujol. Tot plegat són martingales per no haver de pujar escales i seguir fent el que vol. El mossèn va explicar un dia que a la seva rectoria hi ha un llibre de sacraments que és antic i molt gruixut i apunta amb exactitud els grans esdeveniments. Batets i comunions, casaments i defuncions van per ordre rigorós. Prova tu el dimoni! No hi ha lloc al matrimoni, tan sols tinc el dolor. Ha causat molta bonícia de que ha arribat la notícia. La Clara està embarassada. I com que el pare en Pep Tor és un home que va fort, espera una bessonada. I estirant el mateix fil, una nova per l'estil podria haver-hi al solar. Jo al voltant d'aquesta plaça no voldria xerrar massa que no m'hagin de renyar. A mi no em deixen dir res, però els asseguro a vostès que si hagués de decidir, de seguida correria a muntar una guarderia per al que pugui venir. El rotllo ja s'ha allargat i distrets per tot plegat i així ens fa perdre l'escriure. Pensem, doncs, que hem vingut aquí per parlar de Sant Lleí i el seu exemple d'escriure. A la vall i a cada casa, de llamp, de foc i d'espasa, ens protegeix amb gran zel, perquè ja és cosa sabuda que ens dona suport i ajuda pel poder que té el cel. Mai pararia de dir lloances de Sant Lleí, que n'és del patró i el millor punt cardinal. Dels nostres precs fa cabal i ens dona protecció. Evita la terra eixuta, perquè porta la batuta de la pluja quan convé. Les pastures, els ramats, arbres fruiters i sembrats, procura que vagin bé. Demanem-li a Sant Lleí que amb el seu poder diví ens deslliuri dels tirans. Que al món hi hagi salut, vida, la natura protegida i pau per tots els humans. Forasters i residents, podem estar ben contents amb la festa i el patró. Que per molts anys sigui així i ens puguem tornar a reunir per seguir la tradició. Amics meus de la Vall d'Ora, ja hem de tirar cap a fora, que encara ens queda camí. Però abans de seguir la via, diguem tots la lletania. Visca sempre Sant Lleí!